Vinga, per què estàs tan indignada? Perquè estem a Catalunya i, bueno, teòricament és Espanya, però a Espanya es parlen 4 idiomes, que és el castellà, el català, l'euskera i el gallec. I crec que tothom hauria d'aprendre les classes en català, perquè, o sigui, fem 2 idiomes, som més rics en llengües, no sé. O sigui, per trobar treball és molt millor, crec, perquè contra més idiomes, doncs és millor. Sí, totalment, perquè crec que ja que estem en una comunitat autònoma, a cada comunitat autònoma té les seves lleis i les seves costums, i aquí no ens tindrien que privar de parlar el català. Qui vulgui aprendre en català des de petit, doncs tindria que poder. I ja que som minoritaris, perquè encara que estiguem a Catalunya, hi ha molt d'immigrant i tot, i la majoria de gent parla el castellà, siguin minoritaris tindrien que pressionar més perquè parlessin català, perquè si no s'acabarà perdent. Jo, per contra del Constitucional, de les escoles amb el català, que a veure, jo ja els meus nets serien, però jo no vull que estudien en castellà, que continuïn en català i cada vegada més. Ara que ens han reconegut una mica a Europa, només falta que Espanya no ho sigui, per això. Perquè estic molt enfadat, perquè aquesta mena de tribunals no respecta la voluntat d'un poble, i això no es pot governar, no es pot anar en contra. No es pot anar en contra. I la onada els hi passarà per sobre. Això és el que espero i desitjo per ells. Una onada ben forta que els hi passi per sobre. I començarà amb una petita alateig en aquest Ajuntament. I es anirà fent grossa, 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 grossa. Ja està, ja ho podeu tallar. Aquest noi jugarà algun dia a la final olímpica contra la selecció catalana i la guanyaran amb els castellans. Molt bé, i vostè per què ha vingut aquí? Home, perquè no hi ha dret. No hi ha dret. No hi ha dret. Ho han fet amb nocturnitat, al·legosia, quan no hi ha govern fet. En fi, un tanto pel Suprem, Molt bé. Gràcies, Madrid. Alguna cosa més? Que no podran amb nosaltres. Concentració per protestar contra la sentència del Tribunal Suprem que va en contra de la immersió lingüística en català a Catalunya. Estàs d'acord? Sí que estàs d'acord? No, estic precisament en contra d'aquesta sentència, clar, evidentment. Sí. Bueno, he vingut perquè una mica és el cansament de veure com una gent que no és conscient de la realitat que es troba en els pobles pren decisions tan fermes com el fet d'imposar l'ús del castellà a les escoles, quan precisament aquí a Blanes és l'ús del castellà el que està imposat i és el català el que està quedant endarrere. Llavors, jo ho tinc molt clar, soc directora d'una escola, si ha arribat un punt, a mi m'obliguen a fer segons què, m'hauran de venir a buscar la justícia penal perquè jo seré insubmisa en aquesta decisió que ha pres el Constitucional. Bueno, per manifestar-nos d'alguna manera, perquè estem totalment en contra, estem indignats amb aquesta sentència, que no és més que seguir trepitjant Catalunya, com va passant des de l'Estatut i com va passant des de fa moltíssims anys. Centenars d'anys i seguim igual, i quedar-nos a casa doncs és difícil i almenys estar aquí sentats, drets, és igual, davant de l'Ajuntament plovent, doncs mostrant la nostra... que estem totalment en contra d'aquesta sentència. Bueno, perquè una nova agressió i una prova més de que amb Espanya no hi ha res a fer. Vull dir, ara la gent s'ha de convèncer de que el futur, la millora d'aquest país, de la gent, passa per dir adéu a Espanya d'una vegada i per tant hi hagi una majoria social que sàpiga que viurà millor de totes maneres un cop tinguem la independència. Per tant, és una prova més. Si després de 30 anys s'ha de tirar per terra segurament l'acord més important que hi va haver-hi en l'etapa de la transició, que era la immersió lingüística, i fer d'aquest país un país de cohabitació, tirar-ho a terra ara i començar a tirar a terra aquests ciments que jo crec que van fer un país de progrés, jo crec que això és la prova evident, i això és un continu. Per tant, l'única sortida en aquest cas és d'una vegada per totes marxar i ser bons amics amb Espanya, però no ser sumisos a Espanya. Gràcies. A vosaltres.